Hola, jo sóc Isno. Avui som 16 d'octubre de 2025. Estava fotut al pot perquè estava a punt de morir. És una dada, però faig tard, he dormit. Vaig mirar dues sèries. La primera està bé. Al final, perfecte, però no. Sí i no. Sí, perquè m'agrada al final sin spoilers, però el trebat no ha molat al final. O sigui, sí, però l'escena no. Jo opino el mateix. M'agrada al final, però pels crítics no, no. La segona temporada està guai, però la primera és més guai. La segona t'ho recomano. Sin spoilers és molt fotut, perquè, hòstia. I intro. Està bé, està bé, però és la U, és la bomba. està, està forçat, és la música molt xula, però... Mm. I la segona sèrie, Chincho Man, és un poble nano. Està xulo, però és difícil d'explicar. Està bé, la sèrie. I la setmana que ve, el diumenge, vaig a veure la peli amb amics. I 12 capítols, és curt, t'ho recomano. Adeu, que vagi bé, i a la nit potser més. Adeu.